Taller sobre l'adolescentisme de Cedeta. Nosaltres som la Sochi, la Magalí i jo, la Lila, i a continuació veureu el vídeo que hem estat preparant sobre el que hem estat fent aquests dies a les classes de cotutoria. Uns dies abans d'haver fet l'obra de teatre, vam fer una mena d'activitat que consistia en que cada alumne havia d'interpretar una imatge fent servir estereotips que usualment li diuen als adolescents. Per exemple, hi havia un alumne que tenia una imatge d'una ampolla, i aquesta la va fer servir per dir que els adolescents es controlen amb l'alcohol. Què és el poder adult per tu? El poder adult per mi significa tenir la capacitat de prendre decisions responsables i madures i tenir l'habilitat d'influir de manera positiva en situacions i relacions. Quan parlem del poder adult, podem trobar dues parts, la positiva i la negativa, i nosaltres hem volgut destacar la negativa. Parlant de la part negativa, trobem com el poder adult pot tenir comportaments de superioritat i control sobre nens petits, i nosaltres hem volgut representar-ho fent servir obres de teatre com, per exemple, com uns nens de l'ESO no deixaven jugar a uns nens més petits a futbol o com una mare decideix l'orientació sexual de la seva filla. Fora d'aquí, nois. Com nosaltres som grans i vosaltres petits, us teniu que anar a la pista. Sí, home, però si estàvem nosaltres primer, almenys voldríem jugar amb vosaltres. No volem jugar amb nens tan petits. Ara tot el millor mèdic. És injust que sempre ens tregui la pista pel simple fet que som més grans. Ens hauríem de queixar a tutoria. A tutoria no ens respondran. Jo crec que tindríem que fer una carta i enviar la direcció. Tens raó. Tenim alguna resposta sobre la queixa? No, encara no. Quina escena t'ha tocat i què representa? A nosaltres ens va tocar representar una escena on una noia volia assistir a una festa que organitzaven els seus companys, els seus amics, i quan li anava a demanar permís de la seva mare, aquesta li deia que no li deixava anar, i quan li preguntava per què era tan important aquesta festa per ella, ella li confessava la seva orientació sexual i li confessava que volia anar a la festa perquè anava la noia que li agradava. I la seva mare, aplicant el poder adult sobre ella, li va recriminar i no li va deixar decidir sobre la seva orientació. Vam anar al gimnàs de l'institut, ens van posar per grups i ens van donar diferents escenes que representaven l'adultcentrisme. Les vam assajar i les vam representar davant de tota la classe. Què podem fer les persones adolescents per desmuntar l'adolescentrisme? Nosaltres com a adolescents el que podem fer és parlar amb els adolescents perquè es donin compte de la situació, parlar amb els adults perquè no es repeteixi i si això no funciona plantar-los cara i visibilitzar el tema.